Els gegants de la Garriga, la història dels gegants de la Garriga. Els gegants de la Garriga comencen i arriben a 1258 de la mà de la parròquia de Sant Esteve de la Garriga. Únicament i exclusivament per Corpus. Surten per primera vegada en 1259 i estan sortint per Corpus durant un parell o tres de dècades, fins que queden relativament abandonats. A la dècada dels 80 comencen els artistes a recuperar-los. En aquest cop no només surten per Corpus, sinó que també surten per Festa Major i alguna altra activitat. I ja al final de la dècada dels 80 comença a aparèixer la idea de fundar-se una colla de la Garriga, una colla gegantera, en la qual s'acabarà fundant l'1 de març de 1991, fent la primera trobada de gegants a la Garriga en 1990. Els gegants de la Garriga, per què són com són? Realment, els primers gegants de la Garriga van arribar en el 1958 de la mà de la parròquia de Sant Esteve de la Garriga, es van fabricar en el 1940 en el taller Ingenio. Van estar sortint per Corpus durant un parell o tres de dècades, fins que els artistes, a principis de la dècada dels 80, els van restaurar, els van fer la primera restauració. Una primera restauració que va seguir d'una segona restauració a principis dels 90 per la pròpia colla de la Garriga. I finalment, ara farà 5 o 6 anys, la colla de la Garriga va decidir canviar-los el seu aspecte medieval a un aspecte modernista, que són els que tenen actualment, seguint una mica la tradició modernista de la Garriga. Els gegants de la Garriga oficials són en Magí, la Xixona i en Benet. En Magí té una alçada de 3,35 i pesa 31 quilos. I la Xixona té una alçada de 3,30 i pesa 32 quilos. Llavors, en Benet té una alçada de 2,5 metres i pesa 16 quilos. Llavors, per al Gaudi dels més petits i amb l'oportunitat perquè sigui el futur del món geganter, tenim el Garric, el Verdet i el Mussolet. Que el Garric, l'atractiu que té de cada estiu és que tira aigua. Ara mateix, a la colla som més de 50 persones. Tothom pot ser geganter? Sí, des de grans fins a petits. De fet, jo i el meu fill acabem d'entrar i simplement el que es demana és una mica, o bastant, de compromís, de poder anar a les trobades, les de la Garriga, les de fora. I de fet ara tot, bueno, són famílies, però sobretot també demanem no només portadors adults que puguin portar els gegants grans, sinó també nens i jovent, que són el futur de la colla. Els nostres gegants ballen a ritme de pas dobles, marxes i valsos. Nosaltres assagem 2 dies a la setmana perquè així tinguem un hàbit d'assaig. I els nostres gegants tenen 4 balls coreografiats que són Aire, Vilanova, Valjota i el nou ball de Corpus. La nostra activitat més important és la nostra trobada de gegants, que obre la festivitat de Corpus i que sempre es celebra una setmana anterior a Corpus. Llavors, venen 7, 8, 9 colles d'arreu de Catalunya, de Catalunya Nord, aquí a la nostra trobada, i llavors les hi hem de tornar les trobades durant l'any a les seves localitats.